Fatafit! En 40 dies estem arribant als 40 dies del Fatafit, perquè això va començar ja fa 41. Ahir, bon dia. Sí, mireu. Soc el drac. M'encanta ser el drac sempre. Que manténlo prendido a fuego y no lo dejes apagar, vaya. Pa, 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 pa. Bueno, gent, que dia més meravellós avui, no? Avui fa com un dia així com de llegir. Fa un dia màgic. És un dia espectacular. Perquè, atenció, avui, com ja sabreu, és el dia del llibre. Sí, allà a Barcelona, a Catalunya, és Sant Jordi, no? Que celebren el Sant Jordi i el drac. El drac no acaba molt bé la història, per això jo estic com una miqueta de reivindicació del drac. Però bueno, jo així no soc. I no se coneix mai a la princesa ni res. Així que jo avui m'ha muntat la meua pròpia, perquè en aquesta època jo anava, pues, en la meva família, quan era petita, o quan he sigut major, les meues companyes de vida, atenció, perquè m'he muntat, vaig a ficar-lo al revés, així no la veureu, m'he muntat, atenció, una llibreria a casa, què vos pareix? Qui ha anat alguna vegada a Vivers, a València, a la Fira del Llibre, o ara la fiquen ahí en Germanies, i tenim des de contes d'històries. A veure, la gent més major segur que alguna vegada s'ha llegit estos llibres de los 5, La isla del tesoro. Atenció, jo era més de còmics, Tenim així uno de Paco Roca, tenim de Maria Gesell, de Frida Kahlo, que té molts molt bonicos. Tenim com no a Harry Potter, no anava a ficar ahí els 6 llibres més. Tenim literatura juvenil, també. I tenim per a qüestionar-ho tot d'Eduardo Galeano, Patas Arriba, El mundo Patas Arriba. Se me lo regaló un gran amigo. I també tenim, pues, coses d'esport, Tenim de tot. I encara no tenia més llibres, però és que no tenia prou de sofà. I de petites, què és el que fem? Pues mirar llibres d'animals per a conèixer-los, de més animals en la realitat, en fotografies, la comunicació, la infància dels animals, coses així, contes, saps? Mira, jo vaig a dependre molt, ja ho vaig dir una vegada, però en estos del cuerpo humano, més que les classes de biologia. Cada una, Mafalda, que no me falte, de quin color són els petons. I atenció, perquè qui no ha jugat en ¿Dónde está Wally? Qui no ha jugat en estos llibres? Qui no se sap els mesos de l'any? Cada uno aprende una manera. Jo, els meus favorits són estos. Els contes de Bona nit per a nenes rebels, ¿vale? Que són contes de dones, de la història, ¿vale? En il·lustracions superboniques. N'hi ha 2, tinc un en valencià i un en castellà. Però vos tinc que dir que estes són les meues joietes. A veure si sabeu què és, perquè està en portuguès. Mireu-lo. Està en portuguès. És el Principito. Me col·leccione des de fa poc, la veritat. Este llibre, Le Petit Prince, este és l'original en francès. Tinc en castellà. I vaig comprar, me van regalar este pel meu aniversari, quan anem a Portugal, d'una edició especial super bonica. I m'encanta. És molt moló. I tinc mogolló de contes també. El monstro de colors és que el tinc per ahí repartit, que és uno dels meus contes. És uno dels meus contes favoritos, perquè aquest monstro és com jo una mica, que se revoluciona les emocions. Però bueno, avui anem a exercitat. Cuerpo y alma también, como a ir en capoeira, però anem a utilitzar els llibres per a exercitar tot, perquè som
són el que llegim, no? Tu estàs llegint i dius, que puc ser esta persona, puc ser esta, lo que siga. A mi la gent que me coneix sap que me costa llegir perquè me distraic molt fàcil. Sabeu el que m'agrada a mi? Que me llegisquen. Estic al llitet, agarren un llibre, me llegeixen, i ahí soc una consentideta, ja saps. Però hi ha algo més bonic que llegir-li a algú, Aixina que anem allà. Anem a activar el cor. Jo esto no sé el que me durarà perquè fa una calor així dins. Mira. I la finestra tancada perquè tinc a la gent del consum ahí tot el dia queixant-se. Des de les 9 del matí que portem fent la cua i hauria les 10. Això és una locura. No estan. Feia res, estaven dient que si... Estaven discutint dos que si se guardava la distància o no se guardava la distància. Estemón. Mira, segur que guanyarà no el més fort, sinó el que més estime. Això ho he llegit avui en Joan Turú, que m'encanta, és il·lustrador, i té molt de contes també. És il·lustrador, m'encanta. Anem allà. Vamos a començar... Bueno, vaig a retirar-me perquè m'he echado. Jo sóc el drac. Vaig a ficar així. Vaig a ficar... Vale. Anem a començar l'espaiet. Tengo que alzar un poco la cintura ahí. Venga. Yo quiero caminar donde hay sendas, donde nadie cantó ya mi cantar. Yo espero que la cintura cuando tiro a volar pues no se me enganche. Yo quiero caminar. Se llevan les chancles. Yo tot el día, tota la cuarentena en chancles. Yo estic en estiu des de febrer. Un río que mañana nacerá. Y tiraré semillas a la tierra. Ay, es que es més bonica esta cançó. Que muy pronto brotarán. Déjame ver cómo va entrando por mis pies. Es la tierra latiendo, que va encendiéndome la piel. Y puedo ver la raíz, sentirme tierra también. Quiero sentir mares vertiendo sobre mí, todo el agua que empuja lo que no quiere salir y lo que no me hace bien. Ui! Se m'ha corrit. Se'n recordeu quan es comença tot això? Hola Lau, bon dia. Bon dia Pruden, bon dia a tots, a totes, a todis. Se'n recordeu que n'hi havia una moguda d'este de challenge de pasar la granera per ahí? Vaig intentar-ho, que m'ho va enviar el meu amic Harold i crec que de rotllo així, no? Passar per així, la cama, sense separar-la, això, i ara esto era així. Vale. Un altre dia, que això és molt difícil. Vaig intentar-ho. Contra marea. Ostras. Vale. ¿Y ahora qué? Ahora me quedan las manos así, ¿no? Mira, con una granera. Vale, cintureta ahí, venga. Arriba. Arriba. Vale, yo ya tengo calor, no sé vosotros, pero... Semillas que muy pronto... Vale, ahí. Vostre permís, vaig a llevar-me la caputxa de drac. Mare meva. Quina calor que fa dins d'això.
Jo no sé si vull fent l'exercici vaig a perdre algo, però suar vaig a suar, en la sauna, sense prendre el foc. La raíz, sentirme piedra, vaig a fer-me el moño. Quiero sentir mares vertiendo sobre mí, todo el agua que empuja lo que no quiere salir. Vull per totes aquestes persones que les encanta ficar-se dins d'un llibre i relajar-se dins del llibre. Ja ho he vist un drac ballar, Vale, anem allà. A veure quina cançó voy a anar. Esta ya la entendí. Una misma aguda. Otra. Venga. Vamos a darle la vuelta al mundo. Voy a necesitar les ales. A ver si me tocáis ir volando así. No me regalen más libros porque no los leo. Lo que he aprendido es porque lo veo mientras más pasan los años. Oye, Jadis, que no sienta la meva amiga Aitana per ahí. No sé si esta la veo o qué. Pero tiene un petoneo. Las ganas de vivir, las ganas de cruzar, las ganas de conocer. Supose que estarà fent teleclasses d'estes i com també el de Fantafil. Para un altre horari. La tira de veus. El avión nunca me falla, no tengo todo calculado, ni mi vida resuelta, solo tengo una sonrisa y espero una vuelta. Yo confío en el destino y en la marejada. Jo vaig a ficar-me els braços per a poder alçar tot este pes i poder volar molt lluny. Jo. Cuando me levanto, Ya. soy la vida que ya tengo. Ya. Tú eres la Cambio. vida que me falta. Así que agarra tu maleta, el bulto, los moteles, el equipaje, Vale. tu valija, la mochila con Ara, tus siga. juguetes y... Vamos a darle la vuelta al mundo, darle la vuelta al mundo, Vuelta. darle. Dame la mano y vamos a darle la vuelta al mundo, darle la vuelta al mundo, darle la vuelta al mundo. La renta, el sueldo, el trabajo en la oficina. O flow. Lo cambié por las estrellas y por huertos de harina. Me escapé de la Vamos rutina ahí con flow. para pilotear mi viaje, porque el cubo en el que vivía se convirtió en paisaje. Yo era un objeto esperando a ser ceniza. Un día decidí hacerle caso a la brisa. Madre mía, me estoy ahogando, Irme Puedes pasar resbalando más. detrás de tu camisa. No me convenció nadie, me convenció tu Tu sonrisa i està així se me les poso, però pot rentar els balls. No us preocupeu de res. Ja entendreu el cal que tinc. Mira, soc com super cowboy. Son mi ventana. Quiero correr por 7 lagos en un mismo día, sentir encima de mis muslos el clima. El ritme de la música, me costa més. Llegar al tope de la Paso adelante y paso atrás. abrazarme con las nubes, Cambio de pierna. bajo el agua y ver cómo las burbujas suben y Mami, vamos a darle la vuelta al mundo, darle la vuelta al mundo, darle la vuelta. Vale, cambio. Estiramos ahí un poco. La mano. Vuelta. Me estoy echando ya tanta vuelta, Darle la vuelta al mundo, darle la... Venga. ¿Qué se está bien? María, buen día. Diego, buenos días. Bueno, estoy aquí. Si me acabáis de conectar, hoy es el día del libro. Hoy es el día del llibre. Y soc el drac. Vamos ahí. Vamos. Ya. Vale. Un poquito de descanso. Madre mía, que te vas. No pueden
parar en este temazo, no poden parar. Seràs antes bon terreny. Hem de fer una mica... Ui, un moment, espera. Seràs un puny alçada. Se ve un temazo mogudet, aixina que vaig a per el banc, este que de pujar i baixar. Y aixina, feliz día del libro, María, que te acabo de leer. Hoy todos los temazos son de tocar la patata, de tocar la patata, patatota. Aixina que, mira, que habéis llegado tarde, os voy a volver a enseñar mi librería de hoy. Contes, aventura, còmics, biografías divertides, poner el mundo patas arriba, lectura juvenil, d'esport, com podem, com coneixem de petites els animals, els llibres, el cuerpo humano també està per ahí, que no pot faltar Mafalda, els contes bonicos, i així tinc els meus favorits, així en el centre, tot, el Principet, els contes de bona nit per a xiquetes revers, perquè jo sóc un poquet revers. Sentadilles, diu. Qui diu sentadilles? Que me voleu matar, que això avui fa calor així dins, No se veu, però el nas me sua. Anem a seguir. Vaig a per el banquet, que el tinc a la cuina, i torne. Vos deixen el temazo perquè se motiveu. I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Pero ya. Vale, anem ahí. Emancipada de qualsevol dolor. Afegir amb l'alegria de qui no té por, de qui sap que el demà, De qui sap? que el demà serà millor. Seràs aquella que vas voler ser. Ahí me encanta. Seràs la 3 voltes rebel. Seràs un puny alçada al vent. On vas, amor? I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Va, xiquetit. Mama, que estic fent exercici. És que ella és una prota. Mireu, la meva dragona favorita està així, I l'altre no pot. Mireu, míralo. Mira el gordito. Mira, ve uno. Mira el drag. Mira, van por ahí. Espera. Mira. Serás la estrella. Ay, es que será mal. Es que los quiero. Vale, al puesto. Siempre volen ir al vídeo, Yo no sé cómo se les apañen, siempre y siempre. I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. El pampa flipa. Tin, tin, tin. Anem ahí. La tempesta d'abril. Vinga. Tan, tan, tan. Esta forta tempesta d'abril. Hey, hey. Vamos ahí. Hey. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la 3 voltes rebel. Que se me mañana el banquito hacer la mar. Un puny alçada al vent. I tu sols tu faràs vibrar 5 continents. El pampa les de flipar.
Que no, chiqui? Un moment que tinc... És que Cata s'aplaudís i se fica nerviosa. Cata, què m'ho llegit, cariño? Va, siéntate ahí. Siéntate ahí al cuarto teu, va. Estan revolucionant avui. Sabeu? És que no hem parat en tot el dia. Hem eixit a passejar. He tornat, jo revolució així a casa. Això és una locura. Esta la vaig a ballar per a la meva amiga Andrea. Que sempre... Que estos días siempre me recuerdo de ella. Siempre me recuerdo de ella, pero avui més. Perquè és una Débora Lliures. Ahí anem. Mis amor y libertad, no cal plorar. Una alegría de caminos perfectos, una alegría salvaje y arder, una alegría que crema con el fuego, una alegría de color blanco, una alegría Que no se acaba. una alegría Que la alegría no acaba. Vinga, anem. que la alegría no cal llorar. Son caminos de amor y libertad, no cal plorar. Son caminos de vida y libertad. I una altra vegada Cata, vinga. Vale. Cata. Oh, que para más malo. Oh, es una perrita malo. Es una perrita malo. Oh, my God. Hombre. Es que la tengo un poco maleta. Va, siéntate allí. Va. Que estoy frente de Fatafit. Es una perrita malo. Va, siéntate ahí. Siéntate. Por favor. Ah, uy, no me va a decir, al final lo que Fatafit. Tira. Vale, anem ahí. Anem al... Uy, es que toca... Uy, toca tot els... Sí. Cata és enorme. Vale, anem ahí. Es Cata, no de... Hola, que me he cargado eso. Es Cata de Katana, no de Catalina de caca, ¿eh? Es Cata el K de kilo, de Katana, como las pasas. Ya. Vamos ahí. Vale. Vaya. Hola, Violeta. Falta de escoltar sermones de siempre. Que si se maquilla, que si tiene pretendientes, pretendientas, palabra necia, oído sordo, fardo de jodo, y estás comiendo lodo. Fem fatal, desprenen fatalisme, sisme. Mira, Suís, pero en peces, ¿eh? Un cataclisme a cada pas que done. En els pitjors moments, al llibres m'abandone, sí, que m'has pillat de cinta, tesoro. En Tira. la unitat de ser, Tira. inspiració ve quan vol, ella Eso está bien para... senyora que porta la Para calfar, por si vas a comprar. La mami, ahora, el papi, el familiar que siga responsable. Que tú, pues, teniu que ficar sus fos. Perquè anem així. Pronto al carrer. Estimat. Mira que regresa el Raúl. Estimat.
idea. Estoy hecha de golpes, porrazos, tarea. Cosa que no es mata, digo en que pa' me nota. A la vida sobrevis que es el que me conforta. Estimat. Chino mío no. Estimat, estimat, estimat. No, no me perderé. Nena, con el morado Vale. por bandera, nos soñamos libres, nos queremos vivas, nos sabemos fuertes, rebeldes, apretando Ting, los dientes. una cosa que había pensado. Una safa. Somos vientos repartidas por el globo. Llevamos la historia Una bala de granera. I ara anem a ficar el pes dins de la bala. tremenda jauría, pupile, estima, desde el corazón de la bestia Valencia. A ese Cádiz sonrió algo, estima. I què més mos pot ajudar a fer tot això? ¿Qué estoy? ¿Qué estoy? Todo lo que nos puede ayudar a eso. El llibre. Vale, tinc. Així que... Welcome to the bad bell. Ah, 5, 4, tabaca no. 2, 1, go! Vale. Vaig a fer una replega de llibres. Ai, la biblioteca que no t'acompanya. Quan siga la fira del llibre, que se puga celebrar igual a l'octubre també com a totes les festes. Com encara estem obrals i roja. Este llibre me molesta. Sí, ara el llibre va ser els mesos de bé. Vale, vaig a aprofitar la música. 2, 1, go! Vale? A ficar llibres des de la safa perquè els llibres mos aporten de tot. D'ací i d'ací. Ara va. Break. Se'n recordeu del tabata, no? 10 segons, que comencem. 3, 2, 1, go! Se faig una xiradeta d'esta. Ui, ara me guardo. Quin desastre. Ara, anem-hi. Shoot, one, break. Three, two, one, go! Sentadilla. Hey. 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 Uno. Sopo. Dos. Tibirica. One, break! Qué parazo, Ay. Tiene calor. 3, 2, 1, go! Consigue esticarme. Tenéis que bailar con sí, ningún más mirada. One, break! Three, two, one, go! Respireu. Respireu molt fort, perquè... 3, 2, 1, go! Vamos a ir con esta bata. Vale, Ara quan te comença, un últim sprint. Un últim sprint. 1, go!
llego. Que ya veo el final. Madre mía. ¿Qué vos apare como rudo? Ay, que m'ofegue. Última tandeta. I se n'anem a fer una altra cosa, a llegir tot el dia. Jo, ara quan això, me rellegiré alguno d'estos que tinc així. I si no vos agrada llegir, ja arribarà el moment que vos agrade. Perquè passa, quan mos obliguen o volem, tot el que és per obligació sempre hi ha una barrera, saps? I quan ho fem perquè volem, doncs és més guai. Pues res, una tanda més. Estic ofegant en el disfraz de drac. Uf. Anem a seguir. Vinga. Uy. Un poco de tabata. No, tabata, no sé, ara miraré. Oh, tinc els musclos petats. Hasta poder volar. Vale, anem ahí. Break. Contes de bona nit per als xiquets rebels. Ei, seré jo. Si era que anem a fer el xoquet. Els llibres mos ajuden a volar. Hi ha una frase per ahí que m'agrada molt, que l'he llegit este matí, que era com... llegir mos farà lliures, o alguna així. Pues para mí, el clon me fa lliure. Lanzamiento de libro. Eso que es la discóbola. Discóbola. Me ha sido un chiste guapo. Discóbola. Oh, tío. 3, 2, 1, break. Uy, voy a echar tiene agujetes, Vale. Anem a seguir. 3, 2, 1, go. Break. Vamos a cambiar. A ver, vamos a buscar una que más larga. 3, 2, 1, go! Toma, que usted, les germanes Mirabal no poden permetre que els nostres fills creixen. És règim corrupte i tirani, mare meva, a tope. De la República Dominicana són Patria, Minerva, Mariante, Teresa i Dede. Les germanes Mirabal són famoses per la seva lluita. 3, 2, 1, go! Vaig a buscar un altre. ¿Vale? ¿Dónde está yo aquí? Así, esta. Vaig a llegir vos. 3, 2, 1, stop! Com que stop? Ara que anava a llegir la cançó. Vaig a ficar una altra cosa. Vale. Welcome to the backup. Vale, està mal gravat. 4, 3, 2, 1, Anem allà. Yusa Martini, nedadora. Hi havia una vegada en Damasc, Síria, una nedadora que es deia Yusa. Cada dia ella i la seva germana estrenaven el seu pare a la piscina. I... 3, 2, 1, go!
2, 1, break. Ha arribat el moment de traure Vicentica! 3, 2, 1, go! Cuida, no es que volia ser la princesa del conte, que no la salva ni tú. Mireu-la. Vicentica la peluca roja. Pero, para usarla, te tienes que llevar la falda. Yo t'ajudaré. Vale. Anem amb Vicentica per amunt, 3, 2, 1, go! Ai! One, break. Vicentica Power! 3, 2, 1, go! One, break. Tenemos una foto. Ya. 3, 2, 1, go! Yo ya, base de go. Base de go ya. Yo creo que ya està bé per avui, Uf. Un dinosaurio no soc un dragó. Soc el drac. Necesito una 3, xurra. 2, 1, break. A veure. A veure. 3, 2, 1, go! Mira. Voy a poner esta. Así para despedirme tranquilita. Ahora estiraré porque... Seguimos adelante con nuestra lucha. Exacto, seguimos. Peleemos hasta lograr la Que democracia, libertad, vaig a estirar no más engaño. així al sofà. Yoga diu ara, pues això m'estressa. Ai, quina... Ostres, m'està atacant. Este llibre m'ha llegit. M'ha llegit para que avui llegisca la biografía. Mira, si me fico així ara, pues que tinc a la boca de la sonrisa esta. Hola! Sabéis, son una miqueta lejos. Ciudad. Oh, mira, ja estic en posició d'estirar. Uf. Ser drac cansa. Sempre. Res. Que passeu, gaudiu del dia este tan meravellós i avui sí que n'hi ha temps per a llegir. Tragueu de qualsevol puesto un ratet, encara que siga el vàter, per a poder llegir. A mi m'encantaria que m'arribara, perquè m'enviaren fa 2 setmanes sus llibres, sus amics, i si arribara avui seria com màgic, no? Res, que gràcies de Tocardio per estar ahí i acompanyar-me. N'hi ha algú que se vol despedir. Pampol, pucha, vine. Au, un altre llibre. Vine. Mira. Pampol. Pues això. Gordo, mira. Mira, gordo. Gordo, de la mami. Quédate con alguien como... que te mire como Pampo. En un buen día romàntic, també. Oh! Llegiu, que és bo per a la ment i per a ser lliures. Us estime de Tocardio. Adeu. Vaig a veure quin llibre vaig a ficar-me per així. Aixina, o lo que siga.